qualsevol cas, per part de l'Associació Catalana de Municipis, que tinc, doncs, en aquest sentit, la responsabilitat de presidir, voldria felicitar també i donar-nos l'enhorabona a tots plegats per aquest enfortiment de les polítiques d'igualtat i feminismes al territori. I moltes vegades acabem, no, doncs, donant aquest èmfasi necessari a les polítiques de territori, però amb aquest acord marc que solemnitzem avui amb aquesta presentació, la veritat és que li donem pràctica efectiva, no? Ara mateix, amb la presentació que feia la pròpia consellera, veiem, doncs, no només la importància d'aquesta dotació econòmica que pràcticament duplica les xifres amb 91 milions d'euros amb aquest acord marc 2022-2025, sinó que també veiem com es reforça el que són les polítiques d'igualtat i feminisme a el que seria l'àmbit pròpiament de lo que ha de representar l'equitat territorial des dels municipis més petits del nostre país, als municipis més grans, i que, per tant, dibuixar aquesta Catalunya plural amb una única velocitat, també en quant a drets i en quant a igualtat, però també en quant a llibertat, no? Perquè al final no hi ha res millor, pues, que treballar per la llibertat de les persones amb el sentit de que puguin ser, tindre l'autonomia necessària amb els serveis que els donem des de les polítiques públiques locals. Polítiques públiques locals que les tres entitats municipalistes, pues, hem coordinat de forma expressa, de forma clara, amb el Departament d'Igualtat i Feminismes per trobar-nos avui aquí, pues, amb aquests quatre vectors importants de reforç del Servei d'Informació i Atenció a les Dones a través de l'Institut Català de les Dones, tot el que seria l'àmbit del SAI, amb l'assessorament a les polítiques LGTBI, tot el que seria les polítiques d'assistència a migracions, acollida i vida digna, i tot el que faria referència també a el que seria la violència masclista, que tant i tant ens consterna cada cop que coneixem algun episodi, malauradament, i que s'han d'erradicar. Per tant, amb aquests quatre vectors de polítiques actives d'igualtat i llibertat de cara al propi territori, amb tota la capil·laritat als diferents municipis del nostre país, doncs avui no tenim més motiu que no pas de felicitar-nos, doncs, per tindre un acord marc a 4 anys amb aquesta quantitat important, però que a més aquesta quantitat ha de representar un efecte multiplicador amb garanties socials respecte a lo que és l'autonomia i la llibertat i la igualtat de les pròpies persones que en seran beneficiàries i, en aquest cas, doncs, que tindran la part receptora d'aquestes polítiques públiques. Des de l'Associació Catalana de Municipis també volem ser corresponsables més enllà d'aquesta negociació prèvia del treball posterior d'avaluació a través dels diferents indicadors que ens permetran veure, no?, pues, aquesta flexibilitat que la consellera ens parlava, però a més també volem, pues, que en aquests 4 anys puguem anar treballant i avaluant per ser, pues, més receptors, no?, i donar-li la proporcionalitat i priorització que toca a cadascun d'aquests 4 vectors de treball compartit i també de l'agilitat administrativa necessària, pues, que ens ha de portar, pues, que els ens locals, a l'hora d'aplicar aquests 4 vectors d'actuació d'igualtat i feminismes, acabin tenint totes les facilitats per donar-li molta més efectivitat a la ciutadania, que al final és el que ens pertoca. I, per tant, pues, gràcies, consellera, i gràcies a tots els que compartim avui, pues, aquesta felicitació conjunta de treball compartit.